El taller és una recreació d'una ciutat reciclada amb envasos de tetrabric. En aquest taller podeu participar tota la família i un cop fet, després podeu jugar amb els més petits o també podria ser l'escenari d'un conte. Els materials que necessitem per fer el taller són aquests. Envasos, com aquest d'aquí, com aquest de tetrabric. Necessitareu també pintures i pincells, cola per enganxar, rotuladors, tisores o cúter. Per fer el taller, els passos són els següents. Agafaríem el que és l'envàs de tetrabric i primer de tot retallaríem la porta i la finestra. Un tall per aquí, un tall per aquí dalt i un enmig. Jo l'he fet amb el cúter i les tisores, però amb unes tisores ja funciona, ja va bé. Això sempre ho ha de fer una persona adulta. Un cop tenim la nostra caseta retallada, passem a pintar-la, com aquesta d'aquí. Primer he pintat les finestres i després la porta. Un cop estigui seca, passem a pintar tot l'envàs. L'he deixat per secar-se un dia. I després he agafat un trosset de cartró que tenia jo del Nescafé a la banda, que és de color blanc, i he fet la teulada. L'he pintat de color gris i he fet el dibuix amb rotulador. I després l'he enganxada aquí a l'envàs. I ja amb els rotuladors podeu decorar-la com us agradi a vosaltres. Això serien les casetes que l'he fet amb l'envàs de suc petit. Aquest és l'envàs, és un envàs de llet. He retallat la porta i he fet forats a les finestres. I després l'he pintat igual que les cases. Un cop fet el taller, els que són els envasos, podeu fer decoracions. Per exemple, jo he aprofitat una càpsula de cafè, he posat una mica de terra i una planta artificial i també he agafat un paper blanc i he fet el dibuix de la ciutat, un carrer, un gronxador, un pont, un cotxe. Veieu? Doncs aquesta és la meva ciutat. Espero que us hagi agradat la nostra proposta. I doncs, moltes gràcies i fins una altra. Adeu!